Mireu quantes expressions té la paraula cul. Anar de cul, anar de cul enrere, arrossegar el cul, caure de cul, tenir el cul pelat. Oi que no adivineu de què direm? Què treballarem? Doncs treballarem els flexors del maluc i també al mateix temps enfortirem els glutis i les cames. Comencem? Posarem les mans en els malucs, els peus a l'alçada de les espatlles i farem una passa ben gran endarrere. Quan estiguem endarrere, flexionarem, baixarem el centre de gravetat i tornarem a pujar i ens col·locarem en la posició d'inici. Sí? Doncs comencem. 8 vegades. Primer amb una cama. Peus, mans i endarrere. Ben gran, baixem, la mirada endavant, l'esquena recta. Només és la punta, la que toca el terra, endarrere. Perfecte, controleu. Molt bé, sobretot l'equilibri. Noteu com treballa el gluti. Ho fas molt bé. Vinga, seguiu. Ens queden molt poquetes. I stop. Perfecte. Ara canviarem de cama. Baixem i pugem. Flexionem els dos genolls. Perfecte. La mirada endavant, l'esquena ben recta. Molt bé. Penseu que és només la punta del peu la que es recolza enrere. Vinga, les tres últimes. Molt bé, molt bé. Ens en queden dues. Ja ho tenim. I anem a fer l'última. I l'última. Ben fet. Ara farem un exercici en el qual treballarem el gluti i tota la cuixa, la part del davant i la part del darrere. Molt important, aquest exercici ens ajudarà a combatre la flacidesa. Comencem, ens col·locarem de quatre grapes. Amb l'esquena recta i simplement què farem? Aixecarem la cama com si volguéssim tocar el sostre amb la planta del peu i tornarem al lloc d'inici. Quan tornem, podrem posar el genoll un altre cop al terra. I ho farem 8 vegades en cada cama. Comencem? Doncs som en posició correcta i tornem. Pugem i baixem. Molt important, la força la fa el gluti. Pugem i baixem. Si tens prou estabilitat, no cal que toquis amb el genoll a terra. Anem a fer les dues últimes. Una i dos. Molt bé. Ara què ens queda? Doncs fer-ho amb l'altra cama. Som-hi. Ens tornem a col·locar, esquena recta. Si voleu, podeu apretar l'abdominal. I comencem. Com si volguéssim tocar el sostre. Noteu com el gluti s'activa. Vinga, amunt, anem per la meitat. Portem la cinquena, ens en queden tres. Perfecte. I les dues últimes. I l'última. Recordeu-vos, tres sèries. Desitjo dir-vos ben aviat que teniu el cul pelat de fer l'exercici i segur que fareu caure de cul. I jo, com que sóc com el cul del Jaumet, marxo. Adéu!